Meditació de 10 minuts. Progressar amb els altres. Sabem que hem de progressar individualment, però també hem de ser conscients que per poder-ho fer necessitem tot i tots els altres. Amb la finalitat de prendre en consciència, realitzarem aquesta meditació. Per això, de forma conscient, et col·locaràs en postura de meditació, preparant-te per relaxar-te. Observa el teu cos, la teva postura. Procura que les cames estiguin lleugerament separades, l'esquena recta i el coll alineat amb el cos. Inclina lleugerament el cap, aproximant el mentó a la gola. Tanca o entorna els ulls. Concentra't en la respiració. Condueix-la fins a l'abdomen. Fes que sigui profunda en inhalar i suau quan exhalis. No la forcis. De mica en mica, torna la respiració al seu ritme natural. Sent-ne conscient. Deixa que flueixi per si sola. No la controlis. Torna l'atenció al cos. Observa el moviment ascendent i descendent de l'abdomen i el del pit. El mateix passa a les espatlles. Fixa't com s'eleven i baixen suaument en cada respiració. En cada inhalació penetra dins teu la calma i quan exhales, expulses la inquietud. Tot en tu està relaxat. Aprecia'l. Les mans i els peus descansen relaxats. Les cames i els braços no pesen. Totes les tensions han desaparegut. Relaxat, sense tensions, fes una respiració més, alliberant la ment de qualsevol pensament que t'aparti del moment present. Deixa que es mostri tal com és, que cap pensament no tapi la seva llum, perquè ella és pura llum. No l'ocupis pensant en el passat o en allò que podria passar en un futur. Deixa que descansi en el seu estat natural i observa-la en silenci. Relaxat, ple de llum, pregunta't: si he d'evolucionar individualment, necessito els altres per poder-ho fer? Si la teva resposta ha estat que per progressar individualment no necessites els altres, estàs en un error, ja que per progressar espiritualment, igual que com a humà, ens necessitem els uns als altres.
Necessitem els que estimem, els que ens són indiferents, fins i tot els que considerem que són els nostres enemics. T'has preguntat com seria la teva vida si els altres no comptessin amb tu? Com podries practicar l'altruisme si no hi hagués un proisme per ajudar? A qui faries caritat si no tinguessis necessitats al teu voltant? Com podries practicar la humilitat i evitar l'orgull si tan sols pensessis en tu? Hauries sabut, per tu sol, que com a ésser humà i ésser espiritual, la teva missió és la de progressar. És que mai no has necessitat ajuda. A qui la demanaràs si t'aïlles dels altres? O és que prefereixes no demanar ajuda quan la necessites? No t'adones que tots necessitem compartir les nostres alegries, els nostres problemes, els nostres triomfs i els nostres fracassos? Què faries amb l'amor que t'omple? Te'l quedaries tan sols per tu? Com podries perdonar o demanar perdó si no poguessis enemistar-te? Encara creus que pots progressar sense l'ajuda dels altres? Ets conscient que el teu propòsit de vida és progressar i evolucionar i que ho has de fer al costat dels altres. Per això, aprofitaràs l'oportunitat que t'atorga aquesta meditació per unir el pensament amb el de tots els que la fem, expressant el desig i la voluntat de poder ajudar a la reparació del mal que entre tots ens hem causat i el que hem fet al planeta. Per això, lliura a l'univers mitjançant el pensament aquesta llum que t'omple. Saps que la pots irradiar? No esperis per fer-ho. Nodreix-la amb la generositat de la teva ànima. Impulsa-la amb l'energia del teu cor. Irradia-la. Ja ha arribat el moment d'agrair haver pogut col·laborar en aquest projecte. Per això, donaràs les gràcies als guardians del lloc on et trobes, als teus guies, a tots els éssers de llum i mestres ascendits, a la Mare Terra i a la Font, per haver-te acompanyat, embolcallant-te amb el seu amor infinit. Ara, fent una respiració profunda, a poc prendràs consciència del lloc on ets i movent lentament tot el cos, obriràs els ulls, tornant conscientment al teu aquí i ara. I quan tornis al teu dia a dia, fes-ho
amb amor i confiança. Recorda, cadascú ha d'evolucionar individualment, però junt amb els altres. Per què? Per progressar. Tots ens necessitem.